Per anar d'allà m'està molt ben aixecat amb aquella noia, però li dius que quedes a les 8 i ja Becari, està. va, afanya'm, tio. Què hem de fer? Ara ballar això? Sí. Però has entès els passos, no? Sí, Becari, tu els has entès? Perfecte. Doncs vinga. Vinga. A veure com engega això... Va bé aquest Android o no? Molt bé, perfecte. Volum... Vale, perfecte. Sí, el tenim? Ho tenim. Doncs posem play. Val? Bé. Ara veig com ho has de fer. Vale, fem canvi, eh? Va, 1, 2, no, vinga. Vale? No bé. Vinga. El mes de la cibada. Vale, per la ballarna fem una cosa molt senzilla. El què? Posarem un pas de xàfel aquí, vale? Vale, doncs vinga. Vinga. Ah, un altre. No és ben bé igual. No, va. Jo crec que ja està superada, ja. Està bé, vale, va. Mata-ho. Vols dir, però, com es diu això? Fotogran. I ara això què, ho penjarem? Clar, ho pengem a internet. Tens No sé aigua? si ho farem gaire bé. Tens aigua? Que et deshidratat. Què fas, tio? Va, anem a buscar aigua. Agafa l'Android, no te'l robin. Així es va bé, això, no? Sí,